Si no hi ha cap oposició, donada la unanimitat en aquests dos punts, procediríem a la votació per assentiment. Perfecte, doncs donem per aprovats els dos decrets. El projecte de decret de creació del Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya, presentat pel president de la Generalitat i el conseller de Justícia, i del projecte de decret de creació del Col·legi d'Enòlegs i Enòlogues de Catalunya. Felicitacions en nom de la Comissió de Justícia i Drets Humans amb dos col·lectius. Tingueu la benvinguda en aquesta seu del Parlament i molta sort en les vostres tasques. Sembla que va ser ahir, i tanmateix ja han passat 4 anys. 4 anys que marquen l'existència del Codi Nucat. 4 anys intensos, gairebé frenètics, que donen la mesura d'un temps que, si bé no es pot estirar, sí que s'ha omplert el màxim d'accions i desenvolupament a favor de la nostra jove professió. Va ser l'any 2013 quan el Parlament va aprovar la creació del Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya. Un moment històric per a tots nosaltres que va obrir el període de creació del col·legi a càrrec de la comissió gestora, que finalment es va constituir el 15 de novembre del 2013 amb la presidència de la doctora Nancy Babbio i en presència de nombroses autoritats administratives, polítiques i científiques. Del 2013 al 2017 han estat els anys de la primera legislatura del Codi Nucat, que ha estat marcada per la interposició del contenciós administratiu sobre la legalitat dels nostres estatuts. La resolució definitiva del qual es va conèixer l'estiu passat i confirmava que no s'havia vulnerat el funcionament democràtic. Però aquesta no ha estat l'activitat més important de les que ha fet el col·legi durant aquests 4 anys. Els objectius principals autoimposats per la Junta Directiva del Col·legi a l'inici de la legislatura són els següents: estrènyer llaços amb CatSalut i tota l'administració i signar convenis de col·laboració amb entitats científiques i associacions de malalts mèdiques. La planificació de la nutrició enteral domiciliària avui ja és un fet. Elaborar el projecte EFIDINU, demostrant l'estalvi de la despesa sanitària amb la incorporació de dietistes nutricionistes en tots els nivells de l'administració sanitària. Els DN som una inversió en salut. Dotar el col·legi d'una veu científica liderada per professionals experts en els diferents àmbits de la nostra professió. Les posicions científiques del Codi Nucat són un referent. Crear un Consell d'Ètica i Deontologia Professional. Desenvolupar un pla de formació continuada. Donar visibilitat a la professió de dietista nutricionista. Aquests objectius s'han complert gairebé del tot gràcies a l'estreta col·laboració amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya i la compareixença històrica davant la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya. Durant aquesta legislatura que acaba, i especialment en aquest tram final, el Codi Nucat ha desenvolupat una tasca ingent de difusió a través dels mitjans de comunicació, amb aparicions en ràdio i premsa escrita i digital, que han portat el col·legi a convertir-se en la referència informativa sobre alimentació, nutrició i dietètica per a tots aquells que volen abordar aquest camp amb l'aval científic i seriós que requereix un tema d'aquesta importància. Així mateix, la lluita contra els falsos gurús, les teràpies alternatives sense fonament científic, els ensenyaments no reglats fora de qualsevol base d'enteniment, els falsos mites alimentaris i, en definitiva, els fraus alimentaris que busquen la venda de productes sense qualitats reals demostrades, ha estat una de les banderes i senyes d'identitat d'aquest col·lectiu, que ha trobat una acollida excel·lent tant entre els professionals de la informació com entre els col·lectius científics professionals. Una lluita que cristal·litzarà aviat amb la publicació d'un manifest liderat pel Codi Nucat i avalat pràcticament per tot el col·lectiu professional sanitari de Catalunya. En definitiva, un treball ardu i intens que està servint d'exemple i inspiració a altres regions d'Espanya i que posiciona la professió de dietista nutricionista al lloc que li correspon. Tanmateix, aquests són només els primers passos d'un llarg camí en el qual caldrà l'empenta de persones que, de manera desinteressada i abnegada, estiguin disposades a dedicar part del seu temps, aquell temps que a tots ens falta, per continuar construint un col·legi professional fort i ben situat en les institucions i davant la societat, que doni a la professió de dietista nutricionista el lloc que, per dret, per normativa, per ciència i pel bé de la salut de la societat catalana, li correspon.